La setena jornada de Primera Catalana va enfrontar el Club Bàsquet Garrotxa amb el Club Esportiu Palamós. Els visitants van agafar la iniciativa en els primers compassos del partit, però els santjoanencs van capgirar el marcador i el primer quart va acabar 18-15. Accions personals de Corcoll i Verges mantenien els garrotxins per davant. El tercer període va ser el més encallat del partit. Les jugades dels dos equips no acabaven a bon port. Una diferència de 3 punts separava els dos clubs a falta d'un període, 36-33. Els palamosins van arribar a posar-se a un punt del CB Garrotxa, però en un últim quart més inspirat, els garrotxins van sentenciar el partit. Un triple de Joan a falta de 4 minuts pràcticament sentenciava el maig. Bé, nosaltres teníem la intenció d'intentar portar el partit a un marcador llarg. Sabíem que el santjoanenc és equip que anota poc. Hem intentat sortir a anotar, però ràpidament hem vist que el partit seria més cap al seu territori de pocs punts. I és el que ha acabat sent, partit de molt i molt pocs punts. Això els ha beneficiat amb ells claríssimament. I a l'últim quart han estat més encertats, han aconseguit aquesta renda de 7-8 punts i ha sigut ja impossible. És el típic partit que estàs tota l'estona 2-3 punts a sota, però que amb un marcador tan baix, doncs 3 punts és una muntanya. Doncs hem estat parlant una mica del que ens convenia, i és que el partit tingués un ritme bastant lent, bastant controlat, que era el que ens afavoria a nosaltres, que ens permetia aconseguir bones opcions de bàsquet, i sobretot doncs, que ens permet limitar bastant el rival. Penso que en general hem aconseguit que el partit anés així, i això ens ha permès doncs, sobretot competir-lo, que és el més important, i al final del partit doncs, arribar amb opcions clares de guanyar-lo, i l'hem pogut guanyar. El Club Bàsquet Garrotxa visitarà la pista dels Maristes a Ademar el proper diumenge a Badalona.